de Crist. La sang de Crist. Pregària de lloança a Déu, Pare, per Jesucrist. Senyor, que sigui beneït el teu nom. El teu missatge definitiu que ens arriba mitjançant el teu naixement i la teva presència entre nosaltres ens omple de l'alegria que necessitem per expressar la nostra lloança de fills i filles del Déu Pare. Senyor, que la teva existència sigui valorada. La teva pau ha baixat del cel amb una llum que ens ofereix l'esperança en un món ple d'interrogants. Gràcies, bon Déu, pel testimoni de tantes famílies que ens ofereixen el millor rostre de les virtuts humanes. Gràcies per aquestes festes on la teva vinguda al món, Senyor, ens omple de llum per seguir caminant per aquesta vida. Amén. El cos de Crist. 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 El cos de Crist.